Alfafara ha tornat a ser centre de referència cultural aquest cap de setmana. La Fira del Llibre, en la seva 7a edició, ha fet visible i propera a la població i visitants la cultura a través dels llibres, una cita que ja s'ha convertit en tot un referent. La veritat és que sí, començarem fent el Dia del Llibre fa 7 anys i va ser una cosa molt improvisada, inclús recordo que fórem als concejals, és que la muntàrem, és que la desmuntàrem, en un estable, convidant a les llibreries del poble, i ara ja has vist, la 7a, ja no és el Dia del Llibre, sinó és una setmana literària pràcticament el que fem. A més, amb una gran aposta, donar cada vegada més espai i visibilitat als escriptors i escriptores locals. Tindrem alrededor de 10-12 autors locals que al llarg de l'any han anat presentant llibres i conforme van presentant llibres el que fem és dotar-los d'espai per a la Fira del Llibre i cada any ens falta més espai en la Fira del Llibre. La inauguració oficial amb el Plat Fort va començar divendres amb una conferència del grup valencià i de renom nacional Seguretat Social i de Paco Roca, Premi Nacional de Belles Arts i guanyadors d'un Goya. Acte que va tenir lloc al Saló de Plens de l'Ajuntament, donant pas així a un gran ventall d'activitats que es van allargar fins al diumenge i amb més de 20 llibreries i editorials per a tots els públics. Tenemos un montón de stands, de librerías, de aquí del pueblo, de la contornada, como te he dicho, se ha convertido en un referente comarcal y tenemos más de 20 actividades, música, teatro. Tenemos asociaciones de aquí del pueblo que participan, como la Orquesta de Pulso y Púa Celia Giner, que se está convirtiendo también en referente comarcal, acaban de fundar la escuela, y sobre todo en actividades para familia, niños, que es lo que queremos atraer hacia la Feria del Libro para fomentar el tema de la lectura en mayores y en niños. Una fira que compta cada any amb una gran acollida per part de la població i que ja és un reclam i aparador per als llibreters valencians.